Els molts excursionistes que aquest cap de setmana van passejar per la zona del Suanya a Manresa es van quedar esparverats en veure com ha quedat una de les zones més conegudes, després que en els darrers dies s'hagin talat una quarantena de pollancres d'una quarantena d'anys d'edat. Alguns fins i tot ho van reflectir en xarxes socials, com el responsable del gimnàs d'Elfos de Manresa. Aquest pallasso avui està una miqueta sèrio, una mica indignat. Avui ha sigut un dia una mica especial. Quan hem vingut avui aquí al Suanya a córrer aquest dematí i m'he trobat amb això, no? Algú brutal, no? Un camí que porta tota la vida aquí a aquests arbres especials i tal, i avui, pues, permetreu que em tregui això perquè no tinc ganes de riure, però vull que vegueu el que hi ha. Arbres de tota la vida. La tala s'ha fet en un tram d'uns 400 metres al camí del Gorg Blau, a la zona coneguda amb el nom de Pla de les Aubes, molt a prop del terme de Rajadell, i només s'han respectat les espècies autòctones que hi havia sota la pollancreda, com exemplars d'àlber, alzina o om. Segons publica Nació Manresa, aquests són uns terrenys de titularitat privada i l'actuació té per objectiu substituir una pollancreda al·lòctona per espècies autòctones. Els arbres talats, que ara omplen el camp amb la seva fusta, es tractarien de pollancres del Canadà, un híbrid creat al segle XVIII amb una barreja entre la pollancra comú i l'americà, plantada fa 40 anys per aprofitar-ne la fusta. Després de la tala dels pollancres es plantaran espècies autòctones, 40 freixes de fulla petita, 10 aurons blancs i 10 saucs. Tot plegat ho executa la propietat del terreny, tot i que l'Ajuntament està informat i assegura que vetllarà per tal que l'actuació es dugui a terme adequadament.